Moment ara per l'anàlisi, per fer la tertúlia amb els nostres experts. Després de guanyar 1-0 al Cornellà al nou estadi Costa Daurada, el Nàstic amb 49 punts, 6 queden per disputar-se i la salvació, que és aquí ja de forma virtual, molt haurien d'enreversar-se les coses perquè el Nàstic no es salvi de categoria, no matemàticament, però vaja, el Nàstic que ja gairebé ho té fet en aquesta salvació i que s'enfronta a la Morevieta aquest cap de setmana. Ja saben, jornada unificada, aquestes dues últimes jornades, dissabte a 8:15 del vespre i com sempre en directe per Ràdio Ciutat de Tarragona. Parlarem d'aquest partit, però sobretot també parlarem del moment del Nàstic, del projecte cap a on va el futur, ja en aquestes jornades, ja que el Nàstic ja ha aconseguit gairebé aquest objectiu, que era la salvació. I per això el que farem serà, saluda com no podia ser d'una altra manera, l'Anton Gasol. Com estàs, Anton? Molt bona tarda. Bona tarda. Cansat, animat per la campanya electoral, però me fa gràcia l'objectiu salvar-se. Déu meu. Exacte. Déu meu. Com ens tenim que veure? Sí, Déu sí. meu. Sí, sí. Em sembla que no tinc gaire clar, però l'objectiu era pujar, no baixar i no patir per això. És que a Tarragona ens conformem amb qualsevol tonteria. No, és que per això avui vull parlar de futur, perquè ja la salvació, el que s'havia fet, s'ha fet, que no era aquest objectiu, que és surrealista, però no ha sigut l'objectiu d'aquesta temporada. Jo el futur ho tinc claríssim. Jo. Tinc claríssim, doncs ara us ho preguntaré, però deixa'm que saludi també l'Adrià Tella. Adri, com estàs? Molt bona tarda. Doncs escolteu, doncs ja ho podem dir, salvació virtual, però de nou també vam veure un joc insípid a Cornellà, vaja, contra el Cornellà, tot i així és que no li posem més solució perquè és que el partit no va tenir gaire història, gol al minut 2 i a partir d'aquí... Bueno, el partit va tindre que van marcar al minut 2 i si no era de 0-0, no? Vull dir, és molt trist tindre que fer una crònica, no sé quant... I avui quan he llegit a la premsa l'objectiu era salvar-se, diu, tio, de què vas? Aquí es té que fer foc nou, es té que fotre una llaçada. Però, clar, jo dic que es té que fer limpiesa, tenim que tindre els peus a terra, no hi ha un duro, crec que tenim que jugar amb gent de casa. Jo vaig parlar ahir amb un ex-entrenador i allò que vas... Com que estic de campanya electoral, no es pot dir de quin equip vaig o no? Però, bueno... No, parles de lo que és Tarragona. Amb el Nàstic vas, de campanya. Vas de campanya. Amb el Nàstic. Tu calla, que ets de la Conca. Que allà dalt, com esteu d'aigua, nen? Ei, el Jordi Sánchez, que no va voler l'aigua de l'Ebre, parlem-ne. Va, deixa, parla. Veus com val la pena parlar del Nàstic? Us estic dient, jo crec que s'ha de fer foc nou, no és perspectives, foc nou vol dir... clar, però és que per fer foc nou tens que liquidar les peces que tens al tablet d'escaig, que tenen una fitxa i molts duros pel damunt. Perquè, clar, que jo m'entero l'altre dia... que aquella soca, aquell que jugui al darrere de tot, la soca aquella, que guanya 300.000 euros, mare de Déu, qui li va firmar aquest home, això? Home, va ser el porter menys encaixat de la categoria l'any passat. Un porter 300.000 euros al Nàstic, un equip, si tenim nanos de la Pobla que no en deuen guanyar 10 o 12 o 15 o 20, siguem serios. Vull dir, si tu et vas bé econòmicament, no com jo que estic arruïnat, per cert, estic arruïnat, i doncs parlem-ne, però el Nàstic que tenim que fer? Fer el 50% gent d'aquí, de la Pedrera, no fem volar coloms, guanyem la categoria bé, i llavors anem fent els solaments fent. Però si primer posem la bandera que hem cobert aigües, això, sabeu el que és cobrir aigües, no? És quan fas una obra, quan poses el sostre, es posa una bandera i ho hem cobert aigües. Llavors el constructor cobra el tant per cent. Uh-huh. Però és que el Nàstic no volem posar la bandera sense posar ni les teules. Vull dir, siguem serios. Aquí s'ha de fer neteja com sigui. Per fer neteja s'ha de liquidar. Per liquidar fan falta quartos. Però aleshores, anys al desert. Bueno, i què? No, jo pregunto, eh? No, però... a mi em diuen el 50%, 60%, el 70% gent de la comarca o d'aquí i anem fent un equipet com va fer l'Osasuna, com va fer el Villarreal, com ha fet equips que han baixat, quan ha fet el Levante, quan ha fet l'Alavés. I què volem? Fitxar gent que vinguin a jugar aquí, que Tarragona és molt maca i no fa fred a la nit. Vull dir, clar, és que jo em veig els jugadors que aquí no han donat rendiment, perquè, clar, firmem, jugadors que la toquin amb un entrenador que no la vol tocar, molt bé. Jugadors que la van per terra i d'aquí la juguem per dalt. Parlem-ne. Jo, si la gent d'aquí, Tarragona, això ens enganya, 4.000, 5.000 socis. Quants anem cada diumenge? 1.500, 1.700, 1.800... L'altre dia, per cert, tinc que felicitar qui va dir que no donessin invitacions per vindre al Cornellà. El felicito, va tindre una idea molt brillant. Home, si estem jugant-se tot pel tot,
donem entrades a la canalla, fem, promocionem, no? O no? I vosaltres que sou de màrqueting, més jo no, perquè jo sóc de, del Terrós, vull dir, no? Jo faria, però primer estic a liquidar, perquè no diem, tots fora sí, però paga. Mm-hmm. Parlem-ne. Ara m'interessaria saber el projecte de l'Adri, ja que tu, Anton, has introduït el projecte que voldries. Tu, Adri, després del partit de Cornellà, amb aquestes conclusions una mica de l'equip, que més o menys és el que hem vist al llarg de la temporada, vaja, tu com visualitzes aquest nàstic? Un tema és com el visualitzo, un altre tema és com m'agradaria que fos la idea. El que visualitzo és que no canviarà gran cosa. Ojalà, ojalà. Per mi el primer que hauria de passar és que el club expliqués quina és la situació real a nivell institucional i econòmic. Crec que seria important que ho fessin amb detalls i que expliquessin qui és cada persona que entra nova i la importància que tenen dins d'aquest projecte i què volen tenir a futur. És una cosa que crec que no passarà, però que hauria de passar, i tant de bo passi just quan s'acabi la mateixa temporada. Crec que la mateixa setmana després de que s'acabi la campanya contra l'Alcoyano haurien de començar a aparèixer rodes de premsa i explicacions de part del club. Un altre tema és que passi, i a nivell esportiu jo tinc molt clar que hi ha moltes coses que no es fan bé aquí, perquè hi ha gent que vol estirar sempre més el braç que la màniga, ja no econòmicament, sinó a nivell de responsabilitats. Jo crec que un projecte esportiu decent ha de passar perquè quan tu arribes a una institució hi ha una gent que ha de manar a nivell estructural, a nivell institucional de club, i crec que amb això fins i tot la gent que ja pot ser vàlida, no dic que no, crec que hi ha moltes vegades que han demostrat que són vàlids, però crec que moltes vegades també han demostrat que sobrepassen aquests límits a nivell de decisions i que impedeixen que el club tingui cap projecte perquè són ells qui acaben decidint. Per mi és molt fàcil. Et pot sortir igual de malament que ara, és veritat, però per mi un projecte esportiu en una categoria com aquesta, i més quan ha sigut tots aquests anys un club potent a nivell econòmic, no diré el que més, però un dels clubs potents a nivell econòmic, és agafar una persona que consideris que té nivell a nivell esportiu, que tingui coneixements, donar-li els mandos del projecte esportiu, a nivell de director esportiu parlo, posar una persona al capdavant, que agafi l'equip que ell consideri necessari i que aquesta persona plantegi un projecte esportiu amb el seu propi entrenador i amb les seves idees, d'acord amb l'entrenador que porti, evidentment, i a partir d'aquí deixar treballar. Entenc que és molt difícil perquè aquesta és la idea bucòlica de tothom. Per mi la de la casa em sembla algo utòpic. Crec que és impossible que passi i a més no és que no hi estigui d'acord, que tant de bo pogués passar, però jo sempre crec que tenir la idea clara des d'abans de començar de que ha d'haver gent de casa sí o sí fa que fiquis un filtre massa senzill. No pot ser. O sigui, hi ha gent de casa sí, però si la gent de casa té nivell. Si no tenen nivell, no pot haver gent de casa. Ho sento molt. Però això està clar, però això està clar. Però I Anton, però el que esteu dient altres no va per aquí. No, jo estic dient... A mi si vosaltres dieu que el 50 o el 60% han de ser de casa... No, no, en aquest moment jo vull és això. És impossible. Bueno, és impossible o no, o sí, depèn. Depèn de les infraestructures que tinguem, perquè a mi el que em vingui de fora i sigui molt superior, sí, però que vingui igual per igual, perquè jo cobro un tant per cent, no estic d'acord, claro. Jo això ho entenc, però jo dic que tenir 50-60% de jugadors de casa, quan ara mateix el juvenil, per exemple, acaba de descendir de categoria i la Pobla ha fet un any bo, però correcte, a tercera divisió, per anar a competir a primera ref et quedes molt curt, que no et garanteix que fitxant una persona que vingui de fer bons anys i que cobri molt més, faci una bona temporada, i ho hem vist 15.000 vegades aquí a Tarragona, no sé per quin motiu passa, però no deixa de passar. Però la realitat per mi és que intentar fer aquest pensament a dia d'avui, i sense haver fet l'estructura des del futbol base, és impossible fer-lo. Per tant, per mi, a mi m'agradaria que fos l'altra idea, que tampoc crec que passi, perquè ja han demostrat els que manen que no són capaços de posar confiança cega en un projecte. Aquest és el problema, posem a gent. Vull dir, a veure, la gent, si tu no et deixen demostrar res, no vals per res. A veure, jo tinc un tòpic, jo sempre he dit, és il·lògic que la gent que acaba del juvenil té que marxar. Què vol dir d'aquests 20 nanos del juvenil no tindria, si tinguéssim un amateur, no una Pobla, que la Pobla per mi és una ITT. Jo el comparo com una ITT del Nàstic, Els intermediaris. Mira, el moment que un nano juvenil de 14 anys té un intermediari, això no pot anar bé de cap manera. Això per començar. Però jo pregunto, la gent que acaba del... Perquè vinc de la Pedrera, la gent que acaba del juvenil, podem aprofitar un o dos o cap aquella promoció. Però donem-li una oportunitat. Donem-li. Perquè a mi quan ve gent de fora, jo sempre he dit, jo vull una columna ben sensata i els altres puc anar jugant. Però, claro, si a mi em venen fulanito, menganito, a Barcelona, del DAM, perdona, a Tarragona, tenim una província molt extensa, tenim molts jugadors. Vull dir... Jo estic absolutament d'acord amb això, perquè això ho has de treballar des de la base i durant anys. Sí, a dia d'avui no s'ha treballat prou bé. Potser s'havia fet en alguns trams, perquè
havies tingut bones fornades de jugadors. Jo més que bones casa. Fornades, lo bo que és, saps per què quan recorrim a la Pedrera? Quan no tenim un duro, aquest és el problema que tenim. I no aquí, a tot arreu, eh? La Pedrera del Barça, quan no hi havia un duro, es queda l'entrenador de tercera. El del Madrid, la quinta, el buitre, quan no tenien un duro. Vull dir, però això passa als grans. Pues fem-ho nosaltres, però l'afició, mentalitzem-se que estarem un any, dos, o tres, o deu, la travessa del desert. Vale? Però mentalitzem-se, no anem, pujarem a segona, no sé on, i ara estem patint, ens han salvat, gràcies Sant Magí, Santa Tecla i el braç aquell, tio, siguem serios, vull dir, siguem serios, no fem volar coloms. Quants entrenadors hem tingut en 5 anys? Quants jugadors? Com podem anar així pel món? No, pregunto, jo pregunto, vull dir, és que en són els tècnics, perquè, clar, tu pots posar en paio molt vàlid i plegar, perquè no deixen fer. Mira, aquí el Ramon Plana van dir que no valia pel Nàstic, jo vaig sentir un il·luminat. Dic, Ramon Plana m'ha dit aquest nom, eh? Vull dir, tindria molts entrenadors que per aquí no valem res, o altres que els posem, que no en tenen ni idea, però bueno, però és un d'allò, i parlen castellà. Però aquí demanem responsabilitats i on va el futur del Nàstic. A mi m'interessa molt el que esteu dient per això, perquè si hem de portar per gent de casa, clar, on hem de tocar? Perquè ara ja hem vist la temporada vinent, ja ha assolit l'objectiu. Bueno, què hem de tocar? Quines peces hem de tocar? Què hem de fer a partir de la pròxima temporada? I quin és el missatge que diríeu? Perquè la primera federació, depenent també de com quedi, o aquesta entitat és una meta perquè s'ha parlat... És molt fàcil parlar quan no et jugues un duro, quan no tens res. És molt fàcil, eh? Jo faria, fes-ho. Tothom som entrenadors quan no tens la responsabilitat. Tothom som polítics quan no en tenim ni idea. Tothom els de la CUP diuen el que faran i quan estan per manar no en tenen ni idea, no? Tots som pare i un és pare el segon fill, no el primer. Tots tenim... Quan jo tingui parella seré bona persona i quan ets... Vull dir, escolta, el salero es demostra caminant. Parlem-ne. Què volem? No ho sé, les circumstàncies ens manen. Jo en aquests moments crec que es té que liquidar el màxim bé i coherent la gent que hi ha, buscar un perfil, el que busquem, poder buscar un perfil més baix, poder, no per guanyar un partit fent molt bons o fent molt dolents, poder, però clar, si tenim fitxes de 300.000 euros i un altre no arribi a 20, no pots fer aquesta diferència d'escales, eh? Perquè aquí som tres i tots sabem que el que més guanyes ets tu i el que menys jo, però bueno, parlem-ne. No, ho enteneu o no? Vull dir, no pot haver aquesta diferència, perquè al final, el Nàstic, jo no ho sé, el millor que veig això és fer cases al Jolésio García i ja està. El millor Tarragona no tenim que tindre. Estem parlant, mira la CBT el que he fet, amb quatre canyes. Amb molts anys al desert, també. Sí, però bueno, però és que aquí no tenim gent que vulgui invertir. Aquí la petroquímica passa de llarg. Els inversors a Tarragona prefereixen anar al Port Aventura, vull dir... Quins polítics tenim perquè ens lluitin per fomentar això? Quins regidors d'esport que he vist, el més redó que he vist, poder és un meló? Tinc d'esports petit, alguna cosa, eh? El d'economia, el de transport. Mm-hmm. Per tu, Adri, la temporada vinent com la veus? O en aquest sentit, a qui li hauríem de demanar aquestes responsabilitats? O què n'esperes també d'aquestes setmanes anant endavant? Com he dit abans, espero que molt aviat, des que s'hagi jugat el partit contra el Coiano i s'ha acabat la temporada, surtin a explicar una mica la situació general del club, a nivell econòmic, a nivell institucional, qui són X persones, i espero també que immediatament es deixi clar qui és el que estarà al capdavant de la parcel·la esportiva, és a dir, el director esportiu. En aquests moments, en teoria, hi ha Sergi Parés, que va ser degradat com arriba com a mala, però ara, en teoria, torna a ser el director esportiu, que expliquin si seguirà sent ell, si ha de venir una altra figura, i a partir d'aquí, que es comenci a treballar, si no s'està fent, que ja s'hauria d'estar fent, però com que no sabem qui hi ha al capdavant o qui vol que hi sigui, és molt difícil saber-ho, i també... El més aviat possible entenc que des d'així clara qui serà la figura que encapçalarà la banqueta del Nàstic, perquè també serà la primera cosa que s'haurà de veure si s'aposta per la continuïtat de Dani o es torna a buscar fora. Més enllà d'això, crec que hi ha molts jugadors que estic d'acord que segurament els hi tocaria fer un pas al costat. Ja no només a nivell futbolístic ni per tema de rendiment, que també, òbviament, és el primer que marca el futur, sinó també per tema d'egos dins del vestuari, per tema de situació econòmica, però dins d'això crec que el club també s'ha de situar i dir si tornarem a fer un projecte que a nivell econòmic es digui i s'aposti per portar jugadors importants de la categoria i per tant per ser capdavanter o per lluitar per estar a la zona de dalt
i dins d'això entro en una cosa que a mi em fica molt nerviós de fa moltes temporades. Entenc que és una cosa que no passa aquí a Tarragona només, però que som especialistes en fer-ho, que és el tema de les expectatives. Per mi és absolutament necessari deixar de començar ja cada temporada dient que hem de quedar primers abans de fer el primer entrenament. Perquè si anem així, les hòsties venen però, una darrere l'altra. Però no pots sortir, jo sempre he dit, si tu surts un partit a empatar, el més fàcil és que perdis. Tu sempre però és tens igual, que dir... És igual, però tu sempre tens que dir, vull sortir a guanyar. No, però t'estic a l'exemple. Tenim que pujar, no pots dir, anem a aguantar. No, tenim que fer la màxima, el màxim que puguem. El nostre objectiu és pujar, i ja està. No estic d'acord. Tu pots dir que l'objectiu és pujar de categoria, que és el que vols, però no pots exigir, ni exigir des de dins, ni a entrenador, ni a director esportiu, ni a plantilla, des del primer dia que has de pujar de categoria, perquè en una categoria com aquesta, si comences 5 jornades i en 4 perds, aquest objectiu, tens un problema molt seriós. Bueno, pues... I passa el que ha passat aquesta temporada i el que li ha passat a molts equips, no només aquí a Tarragona. Per tant, per mi, la de les expectatives, anem a baixar-ho, perquè dona la casualitat que últimament la majoria d'equips que estan sorprenent són els que arriben sense cap tipus d'expectativa. Per tant, com que ja sabem que som un equip que volem pujar i que tenim aquesta idea... No cal dir-ho. No cal dir-ho i exigir-ho des del principi, perquè poses marques que no toquen. I a més... Després no enganyes a ningú, la gent ja sap quina és la teva idea a principi de temporada, ja sap quina és l'aposta que faràs, però si tu fas play-off, no pot ser que es consideri que sigui un fracàs de temporada. La temporada és molt bona, perquè si en aquesta categoria hi ha 12 equips en cada grup que volen pujar de categoria, com a mínim n'hi haurà 7 que fracassaran, perquè no faran ni play-off. Per tant, el que faci play-off per mi ha fet una bona temporada. Pensem igual amb això. I dins de tot això, passa que, evidentment, si tu exigeixes des del primer dia que has de quedar primer, doncs pot ser que la jornada 10 hagis fracassat ja. I a mi això em molesta bastant i crec que afecta molt a l'hora de plantejar una temporada. Però bueno, som llatins, tenim que entendre que tenim que tindre trempera, no? Allò, vinga, sí, vale. Si jo no sempre... passa res, si il·lusionar-nos, si ni que diguis ens hem de salvar i si els primers 3 partits els guanyes, ni que diguis que ens hem de salvar, la gent és la primera que estàs pensant a veure si tornem a guanyar i anem a play-off. I saps que Tarragona, encara que facin un siri dintre l'àrea petita, aplaudim. No, i tant. Això és així, això és així. Amb motiu del futbol base. Sí, amb motiu del futbol base, el que dèiem, també la situació que està el club, perquè una mica els objectius també venen de la mà de la situació econòmica que té el Nàstic. I el primer que vam dir, també recordo unes 3 mesos enrere, diria que va ser el dia del Logroñés, vam dir això, que el primer, amb motiu també del descens, del Divisió d'Honor, el primer que es fa és retallar el futbol base. Clar, en aquest sentit, com fem aquests equilibris? Perquè és una cosa incomprensible, evidentment, però clar, on fem els equilibris d'un equip ara mateix que cada temporada està generant deute per fer un pressupost pujar aquest l'objectiu. Bueno, però aquest és el tema empresarial. Vull dir, a veure, al moment que aquí tenim un senyor que té màximes accions, es juga els seus quartos. Tampoc podem dir gaire. Vull dir, tu estàs... a veure, tens una empresa, vols... L'empresari què vol? Deduir gastos i guanyar més, no? I a vegades que et pot sortir bé, et pot sortir malament. No cal comprar recanvis, no cal fer això. Bueno, pot anar bé, pot anar malament. Els de relacions humanes de les empreses es volen carregar la seguretat i l'humà i fotem tot màquines. Desconnectem la llum i no funciona res. M'enteneu això? Vull dir, depèn. Busquem rentabilitat, busquem estabilitat, busquem les coses coherents, no podem tindre gent que guanyi 10 i l'altre guanyi 1 amb la mateixa feina, busquem això, no podem tindre jugadors que guanyi 300.000 euros, 150 i l'altre en guanyi 10, per dir alguna cosa, parlem-ne. Vull dir, però clar, quan tu tens un propietari que ell diu, jo amb els diners faig el que vull, perfecte, ven pel camp i ja està, és que no podem dir res. El moment que és, clar, és que qui és el valent que li diu al Josep Maria... El president, que ets no sé... diu, tio, jo poso els meus quartos, No, i en aquest sentit jo estic en certa mesura d'acord amb Anton, que és cert que has d'exigir, perquè al final tens uns socis que estan pagant per formar part del club, ni que no ho siguin, els diners són de qui són, i això és una realitat, i a més afegeixo que vingui una altra persona a posar diners no significa que ho hagi de fer millor. O sigui, no. I ho hem vist en molts casos, que venen gent de fora d'aquest país i les situacions acaben com acaben. Però... A partir d'aquí, agafant lo de la cantera que dius, de que va generant deute i que ara ho hauràs de treure... És un tema que a mi em sorprèn, primer perquè Frederic Wester, el suec, que parlem sempre, és una de les apostes que les poques vegades que ha parlat ha dit que es vol apostar per això o que és la seva idea. De fet, crec que va apostar una persona que està dins de la cantera del club. I em sorprèn una mica aquesta situació, tot i que tampoc sabem ben bé quina idea té ni qui és, perquè com que no s'ha presentat ni el club ha fet oficialment res, no sabem ni quina decisió té, bueno, ni jo... quina part mane... A partir d'aquí, jo crec que la cantera és un tema que s'hauria de tocar molt perquè és un tema que
en la major part de clubs, i més quan estem parlant del que estàvem parlant, Anton, de que tu ets l'equip més gran, pots estar a prop del Reus, no hi ha cap problema, d'una província sencera, per mi la cantera hauria de generar el suficient ella mateixa com per autofinançar tot el que tu vulguis fer per la mateixa cantera, inclús alguna cosa més. Perquè hi ha molta gent que, és a dir, ja no parlo dels clubs que encapçalin el futbol base, és a dir, no parlo ni del juvenil A, ni del cadet A, ni de l'infant, però estàs parlant de que pots tenir 10 alevins. I jo no sé si el Nàstic quin número d'equips té i quin hauria de tenir realment per generar un valor suficient com perquè tot això surti a compte. És algo que no se n'ha parlat mai gaire, tampoc ni s'ha exportat mai gaire, i que segurament és un tema que s'hauria de... Vols que et digui al Nàstic que li interessa que tots els equipets tinguin l'equipació, que paguen uns 1.800 o 900 euros a l'any? Això és el que li interessa. M'explico? Bueno, no ho sé. No, però... no, jo t'estic dient, però es té que tindre com... Jo vaig parlar amb el suec i ell té la idea molt clara. Els nanos de la província tots tenen que tindre ganes de venir a jugar amb el Nàstic. I quan tu parles amb nanos de la província, dius, no, me'n vaig al Reus o me'n vaig... Això és el més trist. Perquè la il·lusió, quan jo era petit, tothom volia jugar amb el Nàstic. Tothom! M'enteneu? Però, clar, si ja tenim representants, quan un nano té 14 anys, que el pare es creu que si era sí, Messi... Però això no és a Tarragona, això ja no, és inevitable. Però, jo t'estic parlant, jo parlo de lo que passa aquí. Però quan un nano de l'Espluga, de Vimbodí, de la Conca, del Baix Camp, la seva il·lusió és anar amb el Nàstic, això és, o la de la Torre, però diu, no, jo pel Nàstic me'n vaig als Reus, me'n vaig als Santes Creus. Cuidado, fem-s'ho mirar, Fem-s'ho mirar, Jo vinc del futbol base, fem-s'ho mirar. No, jo me'n vaig anar a l'Espanyol. Jo entenc que vulgui anar al Barça, entenc que vulguin anar a l'Espanyol, ho entenc, però no entenc que vulguin anar als Santes Creus. Dic Santes Creus perquè ara... Però, claro, el Cambrils, mireu quina escola el futbol base. Hosti, és que jo em quedo... Diu, què passa? Que paguen menys? Que els pares volem participar? Que el meu és el millor? Parlem-ne. Pràcticament a infraestructura. Poder sí que hi ha uns anys morts, però tenim que aconseguir que la canalla de la província, si més no, tinguin il·lusió de vindre al Nàstic. Després arribaran o no arribaran? El màrqueting, les escoles, camisetes... Jo què sé. Fem-s'ho mirar, això. Ostres, és que... Jo, és que clar, com jo vinc de baix, dius, i sempre hi ha hagut gent bona de fora. Quan tu vas al TDI, al Nàstic, què parlava la gent? Avui, quan tu tens l'afició que tant li fa 4 que 10, tio, a veure, l'afició té que... Molts diu, jo he vingut de la Ribera, del Maestrat, per veure's vosaltres, per xerrar aquí abans de començar el partit. Ei. Avui la Nàstic duraria moltíssim, perquè en aquestes perspectives de futur, de projecte i de més, doncs duraria moltíssim, i sí, avui no, estem parlant moltíssim de tot això. Però el bo és tindre diferents punts de vista. I tant, jo tinc la raó, ni no. I jo, per exemple, et dic, no entenc com el Nàstic no té amateur. Primera catalana, segona. Diu, home, aquests no poden fer el salt. No, però poder de 20 pot sortir un. Perquè jo la pregunta que faig, quan nano acaba el juvenil, on va? On va? Si no té representant, no va a la Pobla. Mirem quants n'hi ha que han passat pel juvenil del Nàstic. Esclar, jo em quedo amb això. Jo quan se va encarregar... Oh, és que la matèria és deficitària, perdona. Tu has vist un transport públic que sigui... doni diners? Dic, el juvenil té que ser per formar persones. Si cada fornada te'n surten dos o un o cap, doncs per la que te'n surten tres, res més. Però jo quan veig un nano de Vimbodí, hosti, vull anar a jugar amb el Nàstic, d'on sigui, fa il·lusió. I aquí diu, no, el Nàstic, vai a Reus. Cuidado, Doncs ja per anar a acabar la tertúlia, nois, que ja també se'ns tira el temps una mica a sobre, per parlar una mica d'aquests dos partits també en general, ara Morevieta, un equip que certificaria aquest ascens si guanya a casa davant el Nàstic. Què hem de veure aquests dos partits? En què ens hem de motivar? Si tenim algun tipus d'al·licient aquests últims dos partits? Bueno, aquest cap de setmana n'hi ha un molt clar, que és certificar-ho matemàticament, perquè encara no ho és. L'equip per mi està salvat. Crec que és impossible, fins i tot diria que veig... No impossible, perquè no és tan difícil, però sí molt difícil que aquest cap de setmana, ni perdent, no estigui salvat matemàticament. Dit això, vas a un camp molt complicat, a un equip que a casa és molt fort, que té una idea de futbol molt clara i molt fixa, que serà un camp on el Nàstic hi pot competir bé, perquè ho ha fet algun dia, però també hi pot patir, perquè aquesta temporada, el que són duels i disputes constants, segones jugades, joc aeri, hi ha patit molts dies, i aquí li tocarà remar amb això. I que és veritat que... Per molt que es digui que el Nàstic també s'hi juga molt, la realitat és que el Nàstic s'hi juga el que s'hi juga i que el rival, si guanya, serà equip de segona divisió.
un equip, per exemple, que tot i ser recent descendit no es va posar expectatives molt altes i que ha arribat per mi com a realment tapat a dalt de tot. Per tant, veig complicat aquest cap de setmana treure alguna cosa, sincerament ho dic, i l'última jornada és que crec sincerament que pot ser hasta que cap dels dos ens arribem sense jugar-nos. Imagino que acabes de dir, sap el que juga? Ara et faig una pregunta jo. A qui juga el Nàstic? No, el Nàstic no ho sap. Sí que ho sap, però quan no et surten bé les coses en la primera idea es fa complicar la vida. És molt trist, diem, a què juguem? És molt trist. Bueno, a mi em sap molt greu, és molt trist. N'hi ha bastants d'equips que... No, però jo sempre parlo del Nàstic. Jo el partit de la setmana passada entenc que és molt decepcionant, és un mes, o sigui, és un partit més en el que va ser molt poca cosa. Van marcar el minut 2 i va ser, a diferència del partit contra el Real Unión, que et van marcar tu el minut 5 perquè la vas cagar tu, doncs l'altre dia ells la van liar, tu vas fer un gol i vas guanyar un partit que et salva. Per mi no toca cap altra cosa. A mí, sincerament, jo entenc que hi hagi molta gent decebuda, però no sé què se li demanava concretament a Dani quan va arribar. Si algú esperava que guanyaria tots els partits... Al Dani se li va demanar lo que yo sé. Salvar l'equip i ho ha fet. Bé. Per mi no se li podia demanar res més. Doncs vaja, doncs així clourem aquesta tertúlia, ja tot el temps. El resultat. A veure, quin resultat creus, Anton? Que hi haurà demà, ja sabeu, horari unificat, 7:45 del vespre, en directe per Radio Ciutat, aquest Amor i Vida Nàstic. A veure, el que diu el cap o el cor? Digue'm, què et diu el cap? 0. I el cor? 0-0. Ei, tu, Adri. Jo, com que ja no ens veiem gran cosa, et diré que crec que toca perdre. Toca perdre i que ells pugin 2-0. 2-0. 2-0? T'has passat una mica, eh? Home, amb el líder de la categoria, que ja sabeu que juguem aquest dissabte en horari unificat, a 7:45 del vespre. Doncs, Anton, moltes gràcies per ser nosaltres. Ens escoltem demà. I Adri, també. Moltes gràcies. Ens escoltem demà. Ja sabeu, partit demà dissabte a 7:45 del vespre. Moribeta, Nàstic. Ens veiem.